dia. Bon dia. Preguntar-te primer de tot pel partit d'aquest cap de setmana contra el Villarreal B. Comença la segona volta, 3 partits, i ja suposo que amb la necessitat imperiosa, no sé si imperiosa o no, això ja ens ho diràs tu, de sumar els 3 punts. Evidentment. Cada setmana ha estat així, imagina't aquesta, no? Contra menys partits, més imperiositat de 3 punts. I nosaltres pensem en anar a Villarreal i capgirar la dinàmica de resultats que portem. La resta de coses que portem bé hi ha que mantindre-les, i les que no fem tan bé millorar-les, però sobretot capgirar dinàmica de resultats, crec. És això, per capgirar la dinàmica de resultats, que sembla que no estan acompanyant el joc de l'equip. Què li pot estar faltant a aquest Nàstic perquè no arribin aquests resultats? No estem controlant les àrees. És a dir, nosaltres estem sent perdedors a les àrees. Arribem molt a l'àrea rival i no fem gol, i el rival amb molt poquet ens fa gol. No podem criticar el nivell defensiu de l'equip perquè és altíssim, els rivals ens generen molt poc, però ells són eficaços. Això se li diu qualitat, normalment. I nosaltres arribem moltíssimes més vegades a l'àrea rival, amb situació de remat de centre que el rival, amb aquests 3 partits de segona fase, i no el fem. Llavors hem de millorar aquest aspecte, que crec que és això, és una mica de qualitat. La qualitat no sol és física, tècnica, tàctica, també és concentració, ¿vale? Igual és un tema d'estar molt més posats amb aquell primer remat que fas, amb aquell centre, amb aquella defensa d'un centre, de posar una miqueteta més, som conscients, ¿vale? I capgirar el que no està bé, que són els resultats. Potser també passaria per el fet de deixar la porteria a 0, aquests 3 partits de segona fase, també, si mirem primera fase, han vingut sense deixar la porteria a 0, potser també seria un d'aquests aspectes, no?, que comentaves. No, claro, t'estic dient eficàcia a les àrees. És a dir, a la nostra àrea, amb poquet ens fan gol, hem de millorar això, no ens poden fer gol, i menys si som capaços de que el rival genere poquet. Una de dos, o aconseguim que no generin res, que és quasi impossible, o defensem bé aquestes accions dintre de l'àrea, claro, sí, i porteria a 0 és bàsic en una competició on és tan difícil fer més d'un gol. És importantíssim tindre porteria a 0 si vols guanyar. Et faig l'última per la meva part, tema baixes, com està l'equip? Pues cada setmana està millor. Aquesta setmana crec que recuperarem al capitán, a Jesús Rueda, i sol tindrem la baixa de Quintanilla per la situació seva, i la resta, a dia d'avui, falta un entrenament, està tothom bé. En aquest aspecte anem millor que mai. Sergi, tens clar l'11? No, però 10 dels 11 sí. Depèn d'alguna molèstia física o de tema... No depèn de lo que jo decideixi d'aquí a allà. Tinc un sol dubte, la resta ho tinc tot clar, sí. I segurament en aquest dubte, si dubto entre diversos jugadors, el que comenci no acabarà i el que acabi no començarà. És a dir, van a jugar, segur que jugaran aquests jugadors en els quals jo tinc dubte en aquella posició. T'esperes el mateix Villarreal que vam veure aquí? És un Villarreal que, home, com acostuma a ser habitual, se sent més còmode a casa teva. Vam aprendre la lliçó fins i tot de la potencialitat del Villarreal en certs moments i que va permetre que rasqués aquí al nou estadi. Jo espero un Villarreal millor. El que sí que és cert és que aquest any està sent un millor visitant que local, i crec que això és per la seva manera de jugar. És un rival que fa molt de mala quan troba espais, quan troba els rivals avançats, i per norma general els equips que van a Villarreal acostumen a tindre el bloc prou baix, amb el qual ells tenen menys espais, no?, per fer mal, i a casa els està costant una mica més. No, ni molt menys estan malament, perquè si no, no estarien en aquesta segona fase, no? Però sí que és cert que estan tenint més dificultats o menys dificultats com a visitants per guanyar que a casa. Els equips capdavanters acostumen a treure aquell punt, aquella ràbia en moments com el d'ara. Com els veus? Com els has vist aquests dies? Sí, t'he de dir que molt bé, però és que si m'haguessis preguntat la setmana passada també t'ho hagués dit, ¿vale? I els continuo veient exactament igual de bé. I jo estic convençut que el Nàstic anem a competir de tu a tu amb el Villarreal B, i espero que estiguem inclús millor que aquestes setmanes que hem estat a un nivell alt. Això és el que se veu. Després ja saps que comença a rodar la piloteta i pot passar qualsevol cosa, però l'equip invita a l'optimisme.